Bé, anem a explicar per què vola l'aeronavió. Primer de tot, hem de conèixer dos principis fonamentals. El primer és el de Bernoulli, que ens diu que l'energia d'un fluid al principi del seu recorregut és la mateixa que al final. I, en segon lloc, tenim la tercera llei de Newton, que és el principi d'acció-reacció. Dit això, anem a dir realment per què vola l'ala. Gràcies a la seva forma aerodinàmica, genera una pressió d'aire major a la part inferior i una pressió menor a la seva part superior. Gràcies al principi d'acció i reacció, la força d'empenta cap amunt és major que el pes de l'ala. Per tant, s'enlaira. Ara introduirem aquesta recreació de l'ala d'avió dins el túnel de vent i veurem com l'efecte que ens ha explicat el nostre company es complirà i l'ala s'elevarà. A tots impressionen sempre, ara ho veureu. Anem a caçar la bola de drac, ens durà la sort, no es pot esperar. Anem a trobar la bola de drac, serà per nosaltres si allarguem la mà. És un món d'encís, un país encantat, on contents tots nosaltres